Hola, sóc l'Àfrica Cardona i sóc un hippie de dretes. No sé si m'executen per ser un hippie o per ser de dretes. De fet, no sé si estic a favor o estic en contra. Normalment estic a favor de la pena de mort, excepte en els casos en què el mort sóc jo. Si us plau, no em mateu. Col·laboreu amb vostè, no és aquí. Tenim 10 dies. Hola, sóc l'Helena Hernández i sóc el padrí de l'Àfrica. Estic molt consternat, molt fotut per la possible pèrdua del personatge aquest. Sisplau, col·labora amb la sèrie Vostè no és aquí i ajudeu a que no desaparegui aquest personatge. Sisplau, t'ho demano. Hola, sóc Cesc Casanovas, el padrí de l'Àfrica Cardona. No podem permetre que es matin els personatges d'aquesta manera, encara que tot sigui mentida. Sisplau, col·labora amb Vostè no és aquí. No els matis. Salvem els personatges.